Hola, soc Nefur, soc cantant, compositora i performer, soc de les Terres de l'Ebre i també he viscut en altres ciutats com Barcelona, Londres, París o Roma. Durant els últims 2 anys he estat cantant i enregistrant sons de les glaceres d'Islàndia, dels aiguamolls de Menorca i de diferents boscos i rius d'Europa. I, a més, he estat composant en estos sons, improvisant en directe als concerts i facilitant tallers d'obertura del canal de la veu i del cos en connexió amb la natura i en connexió amb la Mare Terra. L'any 2023 vaig començar a treballar en la meva energia sexual per a crear la vida que desitjo, en llibertat, en consciència i per cultivar un gran amor per mi mateixa i per generar codis de joia, d'abundància, de plenitud des de mi, des de dins. Este 2024 estic super emocionada i il·lusionada per a començar a guiar, a compartir la meva experiència, el que jo he après, el que jo puc oferir a través de la meva subscripció a la comunitat Instint, i la idea és guiar-vos en el vostre empoderament creatiu, en la vostra connexió amb la vostra intuïció, en trobar la vostra expressió única. I dins de la subscripció hi ha 2 modalitats, la modalitat Mermaid Sound i la modalitat Creative Power. Són 2 espais on vos sentireu abraçades dins del meu món sonor i intuïtiu i on vos sentireu activades i empoderades i on tindreu accions per activar, per dur a terme, per realitzar el vostre poder creatiu. Si voleu saber més, aneu a nefurmusic.com/instint.